marxa fa 6 mesos de l'inici de la pandèmia de la Covid-19. És per això que, per evitar nous rebrots, haurem de continuar mantenint les mesures de seguretat, com ara el rentat de mans, la distància de seguretat i l'ús de la mascareta. És molt important seguir les recomanacions que ens fan. Sí, a l'escola hem de mantenir la distància de seguretat. Ja us renteu sovint les mans? Sí, mare, i ens posem la mascareta quan no estem amb el nostre grup estable. Molt bé, Sam. És molt important que et protegeixis, perquè així també ens protegim tots. Hola, Waldo. M'he fixat que mai fas servir la teva mascareta. És que és molt molesta i no puc respirar bé. La mascareta és molt important per protegir-nos dels virus. Els virus són organismes molt i molt petits que poden causar malalties a persones, animals o plantes. La meva mare m'ha explicat que molts d'ells es transmeten amb facilitat d'una persona a una altra i que alguns són molt difícils de curar. Sí, René, i la Covid-19 la causa un virus que es transmet a través de la saliva. Per això és molt important que ens posem la mascareta. Exacte, i també a través dels mocs. Per això és important que ens rentem sovint les mans, que si ens toquem la cara i després donem la mà a algun company, també li podem passar. Molt bé, nois. Ja veig que ho teniu molt ben après. Sí, i ja l'hem explicat amb el Waldo, però no ens fa gaire cas. Bé, estic cansat i avorrit de veure la gent seguir les mesures de seguretat que pertoquen. Ximplet, para de fer tonteries i acompanya'm. He tingut una idea brillant. Hola, Waldo. Veig que tu tampoc portes mascareta. Ben fet, tu ets dels meus. És que em molesta molt. Exacte. I nosaltres no la necessitem pas per res. Som forts i valents. Aquesta mascareta no em farà pas que ens contagiem del virus. Haurem de convèncer els teus companys. No sé pas. Ells estan ben convençuts. Oh, no! L'escorbut ja està fent de les seves. Prepara't, escorbut! Ai, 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 em crema el culet! Waldo, has de fer cas a les recomanacions sanitàries. Evitar la propagació del virus és feina de tots. Sí, capi, encara que sigui molest, és feina de tots. Oh, que malament em trobo, ximplet. Potser has agafat la Covid-19, com que et creies més fort que ningú. Ai, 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 ai. Recordeu, per evitar que el virus es propagui amb menys facilitat, hem de seguir les mesures de seguretat. Rentar-nos les mans sovint, mantenir la distància de seguretat i recorda utilitzar la mascareta. Entre tots ho aconseguirem!